i és també la voluntat de passar, de recollir aquesta expressió popular per portar-la a les institucions, perquè siguin les institucions les que comencin a posicionar-se i comencin a avançar en aquest procés d'independència. Per tant, el que es proposarà als ajuntaments perquè vagin aprovant i que hi ha una qüestió que Arenys de Munt ja tenim pactada, negociada i que molt probablement l'aprovarem aquest vespre en el ple, doncs hi hauria un acord que és declarar els municipis territoris lliures i sobirans de Catalunya. Aquesta declaració d'independència del Principat de Catalunya és un full de ruta fins a la proclamació de l'Estat català. És a dir, és la definició dels passos des d'enguany, any 2012, fins com a màxim l'any 2014 per a la proclamació de l'Estat català. És a dir, un full de ruta de 2 anys que ja des d'ara fins a l'any 2014 ens permeti constituir formalment l'Estat català. Es constitueix immediatament aquest any 2012, és a dir, durant aquesta tardor, aquest any 2012, un govern d'unitat nacional, de transició a la independència, que prepari totes les estructures institucionals necessàries de l'Estat català. Comencem ja des d'aquesta tardor a preparar les estructures institucionals necessàries de l'Estat català, és a dir, la hisenda, la seguretat social, l'energia, seguretat interior, afers exteriors. Nosaltres aquí no parlem d'estat propi per Catalunya, sinó d'independència. I la gent no va cridar a la manifestació volem un estat propi per Catalunya, sinó independència. No siguin precisos les paraules, perquè el primer requisit per a poder arribar a qualsevol projecte polític, sigui quin sigui, i específicament de la independència, és dir clarament què és el que es vol. I això és el que dona credibilitat davant de la comunitat internacional.